Vaig fer el certificat de gestió ambiental i en principi ho vaig decidir perquè em vaig quedar a l'atur i en aquell moment, ja era la segona vegada que em vaig quedar, i vaig dir necessito fer alguna cosa i que a més m'ajudi a trobar feina en algun altre sector i que m'agradés. En aquest cas he canviat una mica de sector. Està relacionat amb, amb el que he fet, vull dir, tinc una certa experiència amb això, però m'ha obert més portes. La veritat és que han estat molt, molt engrescadors, sobretot el professor que hem tingut, ha estat un professor que ho ha fet molt, les classes les ha fet molt dinàmiques, ha barrejat la teoria amb molts vídeos, molt material didàctic, moltes pràctiques i sobretot moltes sortides a fora per veure en el terreny com d'alguna manera com es gestiona ambientalment una empresa. Jo t'ho recomanaria per un motiu. El tema, la vessant ambiental en tot el món és un tema que està cada cop d'alguna manera més amb la veu pública. És necessari perquè el canvi climàtic és un tema que ens afecta a tots. I jo crec que és una oportunitat molt gran per trobar feina en un sector en el qual ajudes d'alguna manera a fer millor el món, amb el teu petit esforç.